Això està tot reciclat. A coste cero. Perquè volen que l'abuelo es porti panís, perquè estan acostumbrats, el primer que mengen de matí és panisset. Anem, vols que l'abuelo vagi a portar el panisset? Anem, va. Jaume, es fiques tu també panisset? Sí, anem, i es prepararem el panisset. Dóna la maneta. Dóna la maneta. Así, el abuelo te donará el panís y lo pondrás ahí, ¿vale? Bye.
Què és això, Jaume? Què és això? Panís. Què és? Dime. Ara posaràs blat. Ara posarem blat. Vale. Blat. Blat. Mira, el dins és plaer, Mantes. Muy bien. Ara més. Ara posarem cibà. Ara posarem cibà. En castellà, cebada. Molt bé. Ara ja ho hem posat tot, abuelo. Ara la barbusta. Mira. Anirem a portar los de menjar. ¿Vale? Ahora, así tomarem un poco de panís tota la vegada. Todos los que espera. Ja, sí que sap, dóna-li-ho. Sabrà? Mira-li. Sí, sí. Mira, aquesta és molt dura, Ara aquí posem un poc de panisset del que sempre l'abuelo. Diré, sí que puc, bueno, sí. Vols provar? Apuntat? Una cada sea, una cada de lujo. Vaig sí, i quan vaig a plegar no estava mig moribunda, per fred o per lo que fore. I quan vaig veure que estava aixina, en vez de tirar-la, la vaig deixar dins d'una olla d'ous, al solet, allà al raser, i quan va entrar en calor, pues, va ressuscitar. Me l'emporte, la torna a posar a la gallina, i torna per la vesprà, i torna a estar una altra vegada gelat de fred. I encara feia solet, la torna a posar al solet una altra vegada, i se torna a recuperar. I entonces ja la vaig posar en una bombilleta i ja vaig recuperar. Se va fer fadrina, se va fer gran i tal i qual. I està paralítica d'una cama i un poc geperuda. Però pon ous igual, i està viva. O sigui que això és... Ara la veureu, ara la veureu. Este és
Serrano de Teruel i serrana de Teruel. Les dos, una parella. I tinc que traure ous, Ja com menges, Jaume? posar una americana. Posa-li panisset. Hola! D'aquí? Quello classic! No, home, d'aquí són, qui els ha post? Jaume! No, qui els ha post, els ous? Venia de quello classic! Hola! I què menjarem? Què farem amb els ous? Què menjarem? A la poca.